El motiu no és que hagin canviat... Señores diputados, por favor, guarden silencio. Els dos diputats del bloc no és que han canviat el vot, sinó que estava decidit, però l'exposició que havia fet la nostra portaveu era contrària al que nosaltres hem votat i calia explicar-lo. Hem de dir que nosaltres hem donat un sí molt crític que fa falta explicar. Un sí molt crític perquè no compartim paraules que així s'han dit, no compartim el discurs de l'enfrontament, no compartim que des d'ací dalt s'hagi dit que hi ha bons i dolents, perquè cada costat pot veure que el bo està a un costat i l'altre el veu al revés. Crec que no són els termes en els quals tenim que parlar d'aquest tema. Nosaltres hem estudiat el tema, hem entrevistat la gent afectada i hem tret unes conclusions. I aquestes conclusions sí, direm que sí, però direm un sí crític. Per què? Perquè no volem que estigui prohibit el parany de manera terminant. L'únic parany que té que estar ben prohibit i ben castigat és el parany de la corrupció, on dia a dia estan caent massa pardals. Ahí sí que està que estar ben castigat, però no el que constitueix una mostra de cultura tradicional del nostre país. No cal prohibir-lo, sí que cal regular-lo. Regular-lo en les condicions que siguin necessàries per a que siga compatible en el manteniment de totes les espècies, que siga una cosa ordenada. El pitjor que pot passar al parany és el que està passant avui, que no hi ha regulació, que és igual d'il·legal el que ho fa bé com el que fa les barbaritats. I això no pot ser. Així hem de canviar-lo. Però, senyors del Partit Popular, els vaig a passar també la responsabilitat del futur. Per això és un sí molt crític, perquè estem fent una llei autonòmica que va a canviar, va a ser criteris europeus, i això no és així. Caldrà treballar també per a que els criteris, el criteri de selectivitat que s'hi ha aparegut, la interpretació del criteri de selectivitat que se desprèn de les sentències que hi ha, siga diferent al que és actual, perquè si això no canvia, tenim un greu problema. Un greu problema i una greu responsabilitat, perquè haurem acabat en les possibilitats de la legalització, de la regulació del que és el parany. I això és una responsabilitat que cau a si mateixa. Si el criteri de selectivitat segueix sent el mateix, difícilment el tindrem. Per tant, tindrem que fer una tasca en la qual nosaltres anem a fer a través dels eurodiputats que tenim en el nostre grup també, per a que s'actue conforme ha d'actuar. Mire, la possibilitat de transposició en el seu moment no se va fer. Quan va ingressar l'estat espanyol en la Comunitat Econòmica Europea era el moment de fer la transposició, però com tan acostumats tenen, els diputats valencians no van tindre en compte. València, el nostre país, fora d'ací, no té cap pes. Els diputats no sabien que ací hi ha un sistema selectiu, un sistema tradicional de caça que és el parany. I ningú va dir, on s'ha tingut en compte, s'ha pogut fer la transposició. Així no la van fer. Això és responsabilitat també d'algú. Possiblement de molts. Si no, avui no tindríem que estar així discutint. Avui tindríem regulat i avui seria legal la caça del parany. En el seu moment no se va fer, avui tenim que intentar fer-lo. Per tant, tenen el nostre sí, però un sí, com he dit, molt crític i un sí que estarà vigilant també totes aquelles coses que passen fins a partir d'ara.